Alguna paraula per la premsa? No, no. Deu ser per aquí, no, això? Aquí. Què? Per aquí. No, per aquí sota. Per aquí sota? Sí, sí. Ui, passa, passa aquí. Uf, Joan, quina por que em fan amb aquest rampó. Mira, no m'agafis. I precisament s'ha perdut el del peu bo. Ha deixat petroli a la muntanya. Aquí la Marta sembla que no té molt clar. No, i aquestes botes no. No es posa dels peus de gran, Marta. A veure, estan molles les soles ara. Marta, no, no caiguis, que si no et gravaré caient. Agafa't fort. Allà. Allà. Tens la corda a mà? No, al fons. Jo també. Has declaracions abans de començar? No, no, que estic concentrada. Estàs concentrada? Li espera aquí la verticalitat extrema. No em pots anar a veure. De l'aresta dels tres consellers. La diosa naturaleza. Què? Tontet. Tanta guassa aquí. Prima les muntanyes, que són més interessants. I aquest tio, que és més lent, que caga jupit. No, des d'aquí agafo verticalitat. Ah, Marta, tira amunt. C'est bien quand il y a quelqu'un qui est passé avec le perfo. Ah, il passe. Je ne sais pas où il est. Allô? Oui, salut, ah. Ça va. Ouais, ça va, ouais. Oui. On n'est pas trop mal. On n'est pas trop mal. Ben ouais, 3 heures quand même. Ouais, pour monter, ouais, c'est quand même assez balèze, hein. Ouais, ouais. Voilà quoi. Donc, super beau, pas de nuages. Ouais, ouais. C'est couvert en bas. On voit la verre de nuages quand on tourne la tête vers la gauche, en regardant vers la mangie pour là-bas, c'est couvert. Et à Saint-Lary, ça s'est levé. Eh bien, nous aussi, bon courage à toi pour ce week-end alors. Hein? Et
machin peut-être si tu veux grimper. Tu travailles pas jeudi prochain, si jamais on peut, je n'ai pas tes dilos pour grimper. Vale. Joan? Recupera, Joan! Tan directe amunt vols anar? No sé per on he de passar. No ho sé, però no ho vegis. A la dreta. No, però això és molt amunt. El passo clave és a la dreta. A poc, nena. Deixa anar una mica. Ui, ara no et sentirà. Què dius? Que no et sentirà. Doncs m'he de penjar una mica per aquí, molt bé. Ai, senyor, que mentida. Marta derrotada al cim del Neoville després de fer la prestigiosa ruta de l'aresta dels tres consellers. La diosa naturaleza nos lo ha puesto muy difícil. Saps que bé que es veu el Tourmalet, eh? El... Hòstia, sí. Una passada, i el monjista aquí darrere. Sí.